Sí, no, primer, hem començat amb normal, després hem fet al revés. Per tant, vaig passar el follower per la meva esquerra, per comptes de la meva dreta. Els passos és el mateix. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquí no puc ajudar de la cama, perquè aquesta cama ara em tocaria anar cap a darrere. Per tant, vaig ajudar només del braç i I del cos. recordeu també els líders d'apartar-los perquè si no podríem xutar. I l'altre seria amb la mà canviada. Però dinàmica normal. Vaig ajudar d'aquesta mà. Sí? I llavors ho hem fet amb la mà sola, que ja ho vam fer la setmana passada. I el que hem fet és intercalar els tres. Hem fet de normal, sense normal, al revés. va canviada. Ara ja ho voleu? Sí? Sí, doncs ho fem. Comencem amb un tac-tac. Fem primer darrere. Ha! Vale, fem la cara ara. Fem un Charleston. El tac-tac. Ha! I la sortida no la fem, vale?